carreta, pero yo también, pero se amarrata y ya va a alcanzar que era masa. Pero no, no pone votar. No, pero bueno, creo que no pone. Bueno, pero. I si els hi pica, que s'ho foti on? Hombre, la Terrassa també, no tenia cap més de organitzacions i que sapigueu que després el micro estarà obert per si cap altra organització o col·lectiu vol dir unes paraules. Soc el Santi, parlaré en nom de l'Esquerra Independentista. Repeteixo, si no se m'ha sentit, el micro és obert. Si algun col·lectiu, alguna persona d'un col·lectiu vol llegir algun manifest, jo no m'enrotllaré gens, té aquí el micro obert per que vulgui dir unes paraules. Bé, com a Esquerra Independentista voldríem deixar tres coses clares que pensem que són molt importants. La primera de totes és que el rei ha abdicat, tinguem-ho clar. No té res a veure amb la pressió popular, no té res a veure amb el que hem fet nosaltres. Ho ha fet ell a la seva manera i ho ha deixat, tal com Franco ho va deixar, tot ben lligat i ben lligat. Com diuen en castellà, atado y bien atado. I això ha estat així. Ell, quan li ha semblat bé, quan ho ha trobat oportú, quan més favorable s'ho ha trobat, ha dimitit. Ha dimitit i li ha passat el mort a l'altre, li ha passat el mort als ciutadans i les ciutadanes. Però que quedi clar, tal com Franco va morir malalt al llit, el rei ha dimitit perquè ell ha volgut, no l'hem fet fora nosaltres. I això és important. Després, nosaltres, l'Esquerra Independentista, entenem que no volem una república espanyola que emuli el mateix que està emulant la monarquia espanyola. Entenem que el dret a l'autodeterminació dels pobles ha de ser un punt imprescindible d'ara en endavant en les relacions entre els països catalans i l'estat espanyol. I això és imprescindible, perquè hi ha exemples arreu del món, com França, que són una república i en canvi, quan els ve de gust, se'n van als campaments d'ètnia gitana i se'ls fa fora, com va fer el nazisme, o no respecta en cap cas les llengües de tot l'estat francès com l'occità, el basc o el català. Per tant, no volem repúbliques espanyoles que reprodueixin el que fins ara ha fet la monarquia espanyola. No ho volem i des dels països catalans ens ho passarem frontalment això. Però tampoc, i aquesta és la tercera cosa, ja acabo, volem la república, si és que ho té al cap, que el senyor Mas vol. No la volem. Perquè la república de Mas està acabant amb la sanitat als països catalans, està acabant amb l'ensenyament, està desallotjant cases a Barcelona i està detenint a gent injustament i està agafant la gent i ho estan ficant caputxes i els estan fent identificar. I això ho està fent el feixisme de Mas i això tampoc ho volem. Tenim clar que fins ara, a partir d'ara, precisament pel primer que he dit, que el rei ha picat ell, d'avui per demà només ha canviat una cosa, el rei.
perquè l'estat espanyol segueix igual. No hi haurà referèndum, no hi haurà res d'això si el poble no ho exigeix. No exigeix desobediència, perquè només amb la desobediència avançarem endavant i canviarem les coses. De cap altra forma no passarà. Que es canviï la careta a la persona que està allà dalt no és sinònim de que demà ja no hi hagi monarquia, ni hi haurà. I decidirem si el poble no desobeeix. Segona, no volem repúbliques espanyoles iguals que monarquies espanyoles. No ens confonguem, l'MSR, organització feixista, es fan dir republicans. No anirem. I tercera cosa, i molt important, no volem la república burgesa que vol Mas, perquè aquesta va en contra de totes les que estem aquí. Res més, acabo. Sinó que sóc d'unir. Per tant, ja que estic per unir, us llegiré, encara que sigui en castellà, el comunicat que ha sortit del Front Cívic Som Majoria de l'Estat Espanyol i de Catalunya. Para el Frente Cívico somos mayoría. La abdicación del rey Juan Carlos I supone el punto y final de un periodo político construido sobre la figura de una corona que mantiene el sistema de poder en manos de una minoría, enriquecida gracias al empobrecimiento y al sufrimiento de la mayoría social. Este sistema político ha beneficiado a una élite, los mismos apellidos desde hace más de 100 años, que ha venido gobernando este país mientras aumentaban la pérdida de derechos y la explotación y la permanente agresión a la mayoría social trabajadora. La característica esencial del sistema ha sido la corrupción, de la que el caso Nos, con la imputación de la infanta Cristina, es el máximo exponente. Asistimos hoy al intento con otros casos de corrupción que afectan a actores con peso específico en el actual sistema de poder. Lo acontecido con el Frente Cívico y la actuación de los representantes del Poder Judicial, que di que el Poder Judicial va expulsar el Front Cívic d'acusació particular pel cas Nos, en concret per la Cristina. El descontento social con el sistema político y económico actual, expresado por las últimas movilizaciones y los procesos electorales en los que fuerzas políticas de identidad republicana han avanzado de forma importante,
son para el Frente Cívico signo de un proceso de cambio y transformación social ya imparable, que hace necesario dar el protagonismo al pueblo, a la sociedad, y en síntoma de avance democrático que los poderes actuales no podrán parar. Por ello, ante la desaparición del pilar que sustentaba este sistema, entendemos que se abre un nuevo ciclo en España en que la sociedad debe tener la palabra. No es posible en la actual situación que se mantenga un sistema agotado y corrupto cambiando una representación del mismo para que nada cambie. Es imprescindible permitir la expresión de la voluntad popular en un ejercicio democrático inmediato. La mayoría social quiere ser dueña de su presente y por descontado de su futuro, por lo que procede la apertura de un proceso en el que desde abajo se vaya construyendo un poder alternativo, un contrapoder que construya un nuevo marco. Político, económico y social. Para todo ello, desde el Frente Cívico Somos Mayoría, hacemos un llamamiento a la sociedad para que desde este acuerdo, sobre puntos concretos, podamos construir una mayoría que se haga contrapoder. Mesa Estatal del Frente Cívico Somos Mayoría. Hola, bona tarda. Bona tarda, companys i companyes. Jo sóc el Jesús, us parlaré com a membre del procés constituent d'aquí de l'Assemblea de Tarragona. Bé, de moment només hem canviat un per l'altre, però amb el seu joc de trileros no ens enganyen. L'abdicació del rei Joan Carles és un pas més en la profunda crisi del règim que estem vivint. Totes les principals institucions de l'Estat estan qüestionades, la corona, el poder judicial i el sistema bipartidista. Tant l'esclat social que va significar el 15M com les successives mobilitzacions contra les retallades i també el procés sobiranista català han obert esquerdes a les parets d'un règim que ara, amb l'abdicació del rei, intentaran de maquillar, però que ja no té credibilitat democràtica. Aquest règim seguirà sent el règim de la corrupció, de la misèria i de la manca de democràcia, però tots i totes des de baix el faran caure. Les recents eleccions del 25M han mostrat la profunda desafecció ciutadana cap al sistema polític. En un moment com l'actual és fonamental que hi hagi la més àmplia mobilització des de baix per demanar un veritable procés constituent democràtic i no una mera operació cosmètica des de dalt com volen fer els poders fàctics. Un procés constituent democràtic en què puguem decidir sobre tot allò que afecta les nostres vides i on puguem decidir quin sistema polític, quin model econòmic i quin model de societat volem. Un procés constituent on el poble de Catalunya es pugui expressar en llibertat el proper 9 de novembre. Estem davant una oportunitat històrica, no l'hem de desaprofitar. És a nosaltres a qui correspon construir la democràcia, des de baix. Per això els hem de fer fora. Cal demostrar la força de la veu dels carrers i de les places. Ni Joan Carles ni Felip, República Catalana, Tercera República Espanyola i Autodeterminació dels Pobles. De tota la cadena de successió i avui celebrem la del rei Joan Carles. Denunciem la maniobra que ha suposat aquesta abdicació, doncs entenem que solament és una maniobra de maquillatge per donar continuïtat al nefast règim del 78. El poder per al poble, ni Déu, ni rei, ni estat, ni patró. Podríem fer una marxa fins a la màxima autoritat de l'estat espanyol, la subdelegació del govern. Convido a que tothom que estem aquí anem allà a mostrar els nostres rebuts.
Jo us parlo amb la meva condició de comunista, militant del PSUC, d'Esquerra Unida i Alternativa, que està amb Izquierda Unida, que està amb el Partit Comunista d'Espanya. Per dir, primer, que avui comença una etapa i un procés que ja a les eleccions europees es va mostrar d'una forma molt clara amb els seus resultats, amb els quals es pot acabar amb el bipartidisme, que sustentat per una monarquia corrupta, i que es pot iniciar un procés amb el conjunt de l'Estat que resolgui els problemes socials, econòmics, polítics, democràtics, i també defensi els drets nacionals dels pobles entre els quals aquí estem per defensar els de Catalunya. I vull dir que, sense nostàlgia, però sí amb la perspectiva de construir la tercera de la república, hem de parlar de la segona. Hem de parlar de la segona, perquè la segona república, esclafada per el feixisme, va conèixer la rebel·lió, la lluita dels treballadors, dels pobles, que units van intentar defensar la democràcia, i va ser l'antesala de la lluita contra el feixisme. Feixisme, per cert, que va conjunt d'Europa a 8 anys. I vull dir que es va fer unint les banderes. I quan la gent de Catalunya anava a Madrid a defensar la república, anava amb la senyera i anava amb les seves banderes. I quan la gent del conjunt de l'Estat venia aquí a Catalunya a defensar els últims trossos de la república, venia amb les seves banderes, venia amb les seves idees. I que després la lluita del conjunt del poble durant anys, durant el feixisme, va ser conjunta i unida per intentar acabar amb la dictadura, per intentar acabar amb Franco, per intentar que Franco o el franquisme no morís aquí. Aquesta és la perspectiva. I clar que volem decidir, i volem decidir sobre els drets nacionals, però volem decidir sobre els drets socials, i volem decidir sobre el model d'Estat, i volem votar si volem república o monarquia. I que els expressi la tercera república, i així arribarà també la defensa dels drets nacionals de Catalunya, i podrem votar. I votarem aquí i allà, i el poble s'empoderarà, i els treballadors i les treballadores i els capes populars han de ser conscients que la perspectiva és unir i unir i unir en la lluita comuna per acabar amb aquest règim que ens oprimeix, que s'espolia, que ens ha espolit al servei de la troika, al servei dels interessos dels poderosos, i que la gent del poble s'ha d'expressar lluitant i votant. Visca la república! Us volíem llegir el manifest d'Esquerra Republicana que s'ha llegit avui a tot Catalunya, a aquesta hora. Comencem el nou país, ara República Catalana. L'abdicació del rei Joan Carles I és la reacció de l'Estat espanyol davant la crisi institucional i del sistema de partits tradicional que viu la democràcia espanyola. Els anuncis de Mariano Rajoy i del propi Joan Carles I pretenen imposar una solució de continuïtat sense comptar amb les opinions dels ciutadans. Ells busquen fer perviure una monarquia establerta pels principis del règim dictatorial franquista. Avui, l'Estat espanyol vol iniciar una segona transició política, que se suma i que no modificarà la transició que els catalans ja fa 4 anys que impulsem. Una transició catalana que arrenca amb el procés de les consultes, fins a la primera gran manifestació de rebuig a la sentència del Tribunal Constitucional, passant per l'11 de setembre de 2012 i la Via Catalana de 2013. Avui existeix una majoria social favorable a la independència i ha quedat clar que la pràctica totalitat de la ciutadania vol votar el futur polític i en respectaria el resultat, fos quin fos. Els catalans ja hem pres el rumb cap a la nostra pròpia via d'afirmació, la via catalana cap a la independència, una via democràtica, pacífica i cívica que mira a Europa i que té com a eina les urnes i la pròpia democràcia. La via del dret a decidir
utopia que té com a finalitat fer un nou país. Volem construir la República Catalana, una nova democràcia que neixi del vot dels ciutadans. Som demòcrates, som partidaris que la democràcia s'imposi arreu i, conseqüentment, que els ciutadans d'arreu puguin decidir sobre les seves institucions de govern. Som republicans. De l'abdicació del rei i del debat a l'entorn de la monarquia o la república, hem d'exigir la forma de govern que estigui al servei dels ciutadans. Defensem la república que iguala els ciutadans davant la llei i que evita que l'interès públic esdevingui privilegi d'uns pocs. Esquerra Republicana es solidaritza amb els republicans espanyols i alhora exigeix que aquests respectin i donin suport al procés català, que té com a fita el referèndum del 9N per decidir el nostre futur polític com a poble. Som un poble. El nostre compromís i lleialtat és amb la República Catalana, la república dels ciutadans lliures, iguals i sobirans, que compartim una terra, una història, una llengua i una cultura catalana. Som un sol poble dins una societat diversa i cosida per l'anel d'un futur millor per tothom. Posem la nostra força al servei del país, al servei del referèndum del 9N, al servei de la recuperació econòmica i la justícia social. Posem la nostra força al servei de l'estabilitat institucional del país com a eina imprescindible perquè la via catalana culmini amb èxit. Vivim moments excepcionals on tots i totes hem d'estar a l'alçada de la gran responsabilitat que ens toca viure. Comencem un nou país. Ara és l'hora de la República Catalana. Visca Catalunya! Viure! Parafraseando a Gloria Campoamor, la república es la forma de evolución de Estado más consecuente con los derechos humanos. Y por eso estamos aquí. Y estaremos en todos aquellos momentos, en todos aquellos sitios y en toda circunstancia y lugar donde lo que se discuta, donde lo que se pretenda es avanzar en igualdad, en libertad y en justicia. Y eso creemos que la constitución. I no acceptarem que el fill d'aquell que va posar Franco torni a estar aquí mostrant-nos que és el rei d'aquest país i que es queda pel costat. I és per això que la democràcia la construirem des de la base i des del carrer també. No volem més èlits que segrestin la democràcia i que la converteixin en això que ha sigut aquest durant 35 anys. És a dir, un grup de gent que deixeu pels altres i cada 4 anys es deixa decidir si manen un o manen els altres. Volem anar totes i tots i per això allò que ve vindre s'ha de construir des de baix, sense reis, evidentment, però també sense reietons, sense amos que manin ni sense tampoc ames que els diguin què hem de fer. Cadascú de nosaltres hem de ser sobirans i sobiranes, perquè no hi ha rei ni reina, ni aquí ni enlloc. I si el que francès ho vam fer, nosaltres també ho farem. El rei plega perquè ens fa vell, però no permetrem que cap altre es torni a fer vell al seu càrrec. Per això pensem que la democràcia l'hem de construir des de baix i per això pensem que podem anar també tots i totes junts fins a la delegació del govern a explicar-nos que ja n'hi ha prou de democràcia de cartró i d'èlits que ens vulguin dominar, ni aquí ni allà. Independència allà!
Independència ja! Per més coses, dissabte passant hi va haver una contra Barcelona World, pel mateix que hem dit abans, que no volem república ni independència a cap a qualsevol preu, sinó al contrari, com bé ha dit el Jordi Martí, la volem des de baix i volem la independència per canviar-ho tot. Qui ho vulgui, ara des del Casal Popular Zeta de Foc hem organitzat un brindis perquè ha marxat ell, però bueno, almenys ell no hi és, això ens hem de conformar, el poble català. Però bueno, algú és algú. Visca la terra! Viva! Visca, visca, visca! Visca l'Ebre!
Per la República Popular. Ara, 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 els Borbons! Una cosa! Mort! Salut! El Jaume Roig, que és un casal de xapa...